Més de 200 persones es van concentrar a la plaça de la Constitució de Tarragona, situada al barri de Bonavista, per celebrar el Dia de la Constitució i defensar la unitat d'Espanya. És el tercer any consecutiu que Societat Civil Catalana organitza un acte al barri tarragoní. Des del col·lectiu unionista apunten que s'hauria de tornar a l'homogeneïtat social i política que hi havia l'any 78 quan es va aprovar el text, asseguren que la Constitució hi cap tothom si no es trenca el mar del respecte. Havia un esperit de concòrdia que s'ha trencat, i això és d'alguna forma el que volem reivindicar, que en aquesta Constitució cabem tots si tots som capaços de respectar els demés i les idees, o sigui, dels demés. L'acte, que es va desenvolupar sota un gran ambient festiu, va finalitzar amb l'himne nacional d'Espanya, mentre molts dels assistents onejaven banderes espanyoles i alguna senyera. Els organitzadors van triar aquest escenari perquè asseguren que a Catalunya queden poques places i carrers dedicades a la Constitució. L'altra cara de la moneda la va protagonitzar el CDR de Tarragona conjuntament amb altres col·lectius independentistes com l'Assemblea Nacional Catalana, que es van manifestar en contra d'aquest dia, asseguren que la Constitució és una farsa perquè molts dels articles que hi apareixen no els representen o bé no els compleix ni el mateix estat. Hi ha articles que no ens representen en absolut, com és per exemple la monarquia espanyola i l'unitat d'Espanya, i altres que sí que ens sentim representats però que és el mateix estat el que no els compleix, com són els de la llibertat d'expressió, el del dret a la ciutadania estrangera, el d'un habitatge digne. Unes 200 persones van passejar aquests articles i la portada de la Constitució per la plaça Imperial Tàrraco. Després de fer dues voltes tallant el trànsit, els manifestants van fer una gran foguera al mig de la calçada cremant articles de la Constitució i també imatges del rei Felip VI.